13 nens i nenes saharauis passaran l'estiu a Sabadell en el marc del projecte Vacances en Pau, impulsat per l'entitat Vallès Vilaia des de l'any 2006. Durant la seva estada, els infants faran sortides a la piscina, excursions i altres activitats lúdiques de la mà de les famílies acollidores. Dijous a la tarda, l'Ajuntament va donar-los la benvinguda a l'acte institucional al Saló de Plens. Alguns d'ells i elles repeteixen experiència a la ciutat. Pateixen la violació sistemàtica dels seus drets fonamentals. Nosaltres, amb una veu molt petita i amb molt poc poder, volem cridar, per si algú ens escolta, prou d'aquesta situació. Intentem que cada any, amb el nostre projecte Vacances en Pau i mitjançant els petits emissaris que acollim, s'escolti la veu d'un poble ignorat i maltractat. El poble saharaui i Sabadell tenen un estret vincle des que el 1989 es va signar un acord de germanament amb l'ARGUP per treballar conjuntament en l'Avenç per la Pau. Aquesta unió es va refermar també el 2017. L'estada va començar l'11 de juliol i s'estendrà fins al setembre. De fet, els infants ja han passat una revisió mèdica obligatòria amb la col·laboració de la Corporació Sanitària Parc Taulí i els seus professionals. Durant aquests dos mesos, els nens i nenes viuran allunyats de la seva realitat als camps de refugiats al Sàhara.